Compreu sempre els petards homologats en establiments autoritzats. Però si n'he trobat uns a internet a meitat de preu. Mira qui hi posa. Utilitzats només una vegada. Estan pràcticament nous. Als establiments autoritzats us assegureu que els petards estan ben conservats. Compleixen totes les mesures de seguretat. És més segur per vosaltres. Els distingireu per aquest logotip. Consells per encendre fogueres. Primer, necessiteu demanar permís per fer-la. Puc fer una foguera? Si us plau, si us plau, si us plau. Segon, no cremeu papers que volen ni pneumàtics que contaminen. Ja sé que ve molt de gust cremar els apunts de tot l'any, però si els voleu perdre a vista, millor que els llanceu al contenidor blau. I tercer, feu-la sobre paviments de sorra. Com, per exemple, a la platja o al desert del Sàhara. Però sempre demanant permís, eh? No es poden fer fogueres a qualsevol lloc ni de qualsevol manera. Informa't de les mesures de seguretat que hauràs d'adoptar. Mantingueu les distàncies de seguretat mínimes quan llanceu un petard. Home, això ja se sap, no? O sigui, encens el petard, t'allunyes una miqueta i ja està. Doncs no. Existeix una taula que determina la distància que s'ha de mantenir respecte d'un petard encès. O sigui, que he d'anar amb una cinta mètrica de revetlla? Sí, clar. Abans d'encendre un petard, hem de llegir les instruccions de la capsa. Els petards es classifiquen en tres categories. I aquesta ens indica l'edat i la distància de seguretat. Tenim la F1, que és a partir de 12 anys i hem d'estar a un metro de distància. La F2, que és a partir dels 16 anys i hem d'estar a 8 metres de distància. I la F3, que és a partir dels 18 anys i hem d'estar a 15 metres de distància. M'ha quedat claríssim. Ara entenc això que diuen, que els petards els carrega el diable. Salut i foc! Hey! Enceneu cada article seguint les instruccions. Jo sempre ho he fet així. Llegeix les instruccions del fabricant. No tots els petards s'encenen de la mateixa manera. Per la vostra seguretat, seguiu les instruccions del fabricant. Enceneu la metxa sempre per l'extrem, perquè tingueu temps d'enretirar-vos. El més important és la mida de la metxa. I fer-la servir bé, també. I sobretot, encendre-ho per la punta, eh? La millor manera d'encendre un petard és fer-ho amb una metxa i allunyant-nos a una distància segura. Corre! No encengueu cap petard dins de casa ni tampoc en llanceu des dels terrats o els balcons. Ja, però saps què passa? Que és que hi ha massa gent al carrer i la veritat és que em fa molta mandra sortir. Així que celebraré la revetlla aquí. Encendre petards dins de casa és una imprudència. Pot originar incendis, provocar destrosses i ferir persones. Igualment, llançar-los des d'un terrat o un balcó pot provocar danys materials i personals. No llanceu coets a menys de 500 metres de zones boscoses. Evidentment. Si tenies intenció d'anar a la típica casa rural situada enmig del bosc, oblida't de tirar petards. I tu, on passaràs la revetlla? Jo? Doncs a la típica casa rural situada enmig de... L'ús de material pirotècnic a prop d'entorns boscosos pot derivar en incendis forestals i provocar danys materials i personals. No llanceu mai els petards contra ningú. Però com una brometa sí, no? No. I els peus? Sí. No. I aquest, que és més petit? Que no. I aquest? No es llença cap petard contra ningú. D'acord, d'acord. Ets de metxa curta, tu, eh? Els petards no són cap joguina. S'han de fer servir amb precaució. No els llanceu mai contra ningú. No subjecteu els petards amb les mans ni els poseu prop de la cara ni del cos. Es pot saber què fas? És una foto, per l'Insta. L'explosió d'un petard molt a prop del nostre cos pot provocar cremades, lesions oculars o a l'oïda i ferides a la pell, especialment als dits i a les mans. No us guardeu els petards a les butxaques. Què hi tens a l'esquena? És un coet? No us guardeu mai els petards a la butxaca. És millor portar-los en una bossa de cotó. Si un petard no s'encén bé, no el toqueu i remulleu-lo.
Si un petard no explota, no el toqueu durant uns minuts. Després, remulleu-lo. En cap cas, s'ha d'intentar encendre'l de nou o reaprofitar-lo. Als llocs on es facin revetlles, cal recollir la roba estesa i els tendals. Més que res, perquè no hi hagi un petard desorientat que et cremi tota la roba. Tot i que alguns tampoc ens vindria gens malament, eh? La roba estesa i els tendals són dos elements que es podrien cremar accidentalment i originar incendis en habitatges i locals. Una mala utilització dels petards sol derivar en un accident. Això ho saben bé els nostres amics del SEM, Sistema d'Emergències Mèdiques. Gràcies. En cada revetlla tenim aproximadament més de 300 persones que es fereixen a conseqüència de lesions produïdes per petards, si siguem cremades, afectacions oculars. Heu d'entendre també i heu de saber que més de la meitat afecten a nens i adolescents, per la qual la responsabilitat tant dels pares, dels sanitaris, és molt important. Si malgrat totes les precaucions, vosaltres o algú del vostre entorn pateix un accident, no us poseu nerviosos i feu cas de les normes bàsiques de primers auxilis dels nostres amics de la Creu Roja. Les cremades són els accidents més habituals durant la revetlla. Davant d'una cremada, aplicarem aigua fresca a raig durant uns minuts a la zona afectada i la cobrirem. No rebentarem les butllofes ni aplicarem ni pomades, ni cremes, ni cap altre tipus de desinfectant. Tampoc farem servir cotó i tampoc arrencarem la roba que hagi quedat adherida a la pell. Si us entra alguna cosa als ulls, feu rentats amb aigua abundant. No us fregueu els ulls, ni aplicarem pomades ni col·liris. Tampoc feu servir pinces per intentar extreure cap objecte incrustat. En el cas de patir alguna contusió, aplicarem fred i elevarem la zona afectada. Si el que tenim és una ferida, la netejarem amb aigua i sabó i la cobrirem. En cas d'accident, poseu en pràctica aquests consells de primers auxilis i tot seguit valoreu si cal anar a un centre d'atenció primària on us faran les primeres cures.